Gràcies. Thank you. Thank you. Ei, hola. Com anem? Què li ve de gust? Tenim màgia molt bona, tenim també il·lusions fresquíssimes, cartes boníssimes. Què vol? No s'ho pensi. Senyores i senyors, aquesta nit, la màgia a la carta. Oh! Para pa pum pa pum pa pum pa para pa pum pa pum. Nigu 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 ni. Ai ai. Para pa pum pa pum pa pum pa pa pum pa pum. Això és massa. Pla. Vinga, vinga. Para pa pum. Para para. Què? Que para pa pum pa pum. Mira, mira. Nyaca. Natachin i patam. Això és massa. Què li ha semblat, doctor? Que simpàtica, eh? Xavi Iglesias. I tant, vostè té el cor tot inflamat i tot tancat, eh? I avui de què va el programa, què? Avui va dels asos de la màgia. Sí, hi ha asos, hi ha ases, i no vull mirar ningú. Perquè no es fiqui amb mi. No, és que aquest nen, el Selvin, una mica justet, aquest, eh? Selvin, fins l'altre dia, es pensava que donant-te'ls i sucre als tocinos donaven pernil dolç, imagina't. Ai, pobret. No, no, aquest va néixer ximplet i ha tingut una recaiguda. Ja està bé de ficar-se amb mi, que sap que jo me l'estimo molt, que li envio molta clientela. Vostè, nani? Ja ho crec. Sense anar més lluny, la setmana passada li vaig enviar la meva neboda, la Margarida. Se'n recorda? Se n'han regulat per força. La Margarida és una noia maquíssima, una rossa de 18 anys, ulls blaus, cabell llarg, que tenia un problema, que es havia empassat una medalla i se li estava inflant una miqueta la panxa, recorda? Ara sí que me n'en recordo. La vaig mirar per la pantalla. Sí. I li va veure la medalla? El nen sí que el vaig veure. Ara la verge no la vaig veure per enlloc. A veure què fan ara. Salut i pessetes i visca la màgia, punyeta. Adéu, doctor. Moltes gràcies. Un pòquer, m'he fet un pòquer, allò, pam, i l'he guanyat. Coses de la vida. També l'he guanyat gràcies al nostre ballet Elites Magic Show, perquè sense ell ni jo hagués pogut guanyar ni vostès haguessin pogut veure aquesta fantàstica coreografia. I anem per feina. Ha estat massa. Ha estat... Fins una altra.
Ens veiem. Fins la setmana que ve. Gràcies. Això és massa. Papum, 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 això és massa, massa, piu, piu, mini-pi, papum, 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 això és massa, papum, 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 remar aquest rum, mama, papum, repapat en drum, papa, papum, para, para. Què? Caparapapum, papum, papum, això és massa, massa. Parapapum, papum, papum, paparapapum, papum, papum. Ale hop! Nyau, nyau, diapa! Catachim! Parapapum, papum, papum, paparapapum, papum, papum, això és massa. Què? Massa. Iuhuhu! Piu, piu, mini-pi! I parapapum, papum, papum, paparapapum, papum, papum, això és massa. Aquest és l'estúpid. Aquest és l'asmàtic. Aquest és l'esperpèntic i aquest és l'estupendo. No els hi ha agradat? Doncs a mi sí.